En un món cada vegada més immediat, superficial, desigual i tecnològic, se'ns escapen els valors i la importància de les petites coses. Una realitat que apareix com boom. En tot aquest panorama arriba un punt que estació vessa, així que dius, oh, i atures el carro. Amb tot això hem de reflexionar. Quina és la nostra identitat? Quines són les nostres arrels? I saps que una de les coses que t'identifica és ser de la poble. L'esperit pobler es viu per moltes coses, per sentiment, per la seva gent, les tradicions, aquest llenguatge tan nostre i per moltes més coses. Poble marcat per la pagesia i l'honestedat de fer les coses amb cor i ànima, gent que estima la terra i la cultura. Això és el que simbolitza el cap de bou de Talapi, coratge i orgull, perquè sabem reconèixer que som afortunats de pertenèixer a un poble unit i especial. Tots estem enmig i la vida és una loteria, però tanmateix, un dels millors premis és ser de la poble, com tu, com jo, o com el bou de Talapi.